I a la platja de Ciutat Jardí, a Palma, continua ondejant la bandera vermella i no s'hi permetrà el bany en tot el dia. Tot i que l'avaria a la canonada de conducció d'aigües residuals de la depuradora del Coll d'en Rabassa ja s'ha resolt, s'està a l'espera dels resultats de les analítiques de l'aigua per tornar a habilitar el bany en aquesta zona. Els operaris de Maia han arreglat l'avaria a les 4 i mitja d'aquesta matinada i han retirat les restes que havien vessat, tot i que avui de matí encara en sobraven algunes.